the stillness of our Sundays, the stillness of his loneliness. And you just don't know for sure that they only began. Soc l'Ivan Saez, estic aquí per presentar-vos el meu projecte Vic Ivanhoe and the Winning Hands. Pel que fa a la meva trajectòria, doncs ens hem d'anar cap a l'any 2005-2006. Jo vaig començar bastant tardet amb la música, tenia 24-25 anys. I vaig començar a cantar amb els Hotel Overlook, una banda de la Jonquera ja estava en funcionament. Llavors, a partir d'aquí, es munta grup, muntes diferents projectes. Hem passat per Polaris Road i per Gentle Stab, que eren projectes, diguéssim, germans, per dir-ho així. I després de Gentle Stab, diguéssim, vaig voler fer un canvi, un gir, per molts motius, moltes circumstàncies, com per agafar i engegar aquesta història, que és una mica diferent, que comencem un camí no només en solitari, sinó amb un rotllo musical una mica diferent. És diferent en que els altres projectes que havia tingut eren eminentment de una cosa, un ventall molt ampli entre hard rock i metal, i aquest nou projecte parteix d'una base rock, però incorpora altres elements. Primer, que és un rock no tan dur, i incorpora altres elements de música d'arrel americana, en alguns casos, bueno, i que és una cosa que s'ha d'anar desenvolupant amb el temps. No? En aquest primer pas sí que em destaco d'allò que feia, encara no he explotat tot allò que vull explotar, encara queden moltes cosetes per anar afegint. The whole world falls at your feet. There's some new wind blowing. Maybe your dreams are coming with a slow and distant beat. Les històries que explico, això al final estarà relacionat també amb la part més de literatura, perquè... però a mi almenys em marca molt. Hi ha històries de tot, hi ha històries de pèrdua i de recuperació, hi ha moltes vegades el concepte aquest del tornar a casa, no? El retorn a casa, no en el sentit homèric, sinó, però una mica potser sí. També hi ha, no, el pecat i la redempció, evidentment no en un sentit estrictament religiós, sinó en un sentit espiritual, personal, de com ho porti cadascú. La cosa va una mica per aquí. Hi ha algun cor trencat també, evidentment, a tots ens han tocat la patateta alguna vegada, i bueno, va per aquí la cosa. We're not so different, or maybe we can find a way. El nom de Vic Ivanhoe, home, l'Ivan sóc jo, Ivanhoe és allò que de vegades t'ho diuen, la meva mare m'ho deia de vegades, Ivanhoe, però jo la novel·la que hi ha en Walter Scott, aquella cosa, no, del segle XIX, romàntica, tal, que algun dia m'hi agiré, el dia que tingui paciència, i Vic, perquè home, també li dones una mica aquest rotllo i per qüestions òbvies, i The Winning Hand, jo no sabia quin nom posar, diguéssim, a la banda que m'acompanyaria. Tenia dues o tres opcions, que no les comentaríem ara, perquè és que després m'han semblat molt horribles, i això de Winning Hand ho vaig agafar d'una cançó d'un grup que es diuen Blackberry Smoke, ¿vale? Un grup americà de rock sureny, una mica actuals, que m'agraden molt, Blackberry Smoke, i tenen una cançó que diu "You may not have the winning hand, but you don't have to fall". O sigui, pots no tenir la mà guanyadora, però no per això tens que plantar-te. Això de fold és quan estàs fent una partida de pòquer i et plantes i dius, va, no, planto o no segueixo, no? Pues pots no tenir mà guanyadora, però no per això t'has de plantar. I vaig pensar que interpretaria com que aquesta mà que tenia era la mà guanyadora. It would come around this town again. Jo vaig començar amb la música, sobretot amb la música rock, diguéssim, que ha marcat. A casa s'escoltava música, però la música s'escoltava a casa, no puc dir que m'hagi marcat gaire. Però sí, la música escoltava el meu germà gran. El meu germà gran, en Moi, sí que era molt rockero, i allò de... Poses, jo amb 11-12 anys, el teu germà gran, que tens també sempre una mica idealitzat i tal, o idolatrat, escoltes Guns N' Roses i els Aerosmith i els Héroes del Silencio 24 hores al dia, doncs tu t'enganxes, no? I allò que quan et diu que no, pues, no me puedes coger las cintas, vale, i evidentment el teu germà gran et diu això, per molt idolatrat que el tinguis, quan ell marxa tu vas al seu calaix, li agafes les cintes i te les poses, no? I a partir d'aquí vaig anar enganxant-me, vaig escoltar molta ràdio en el seu moment, llavors
una part molt important. Vaig passar a fer ràdio, vaig estar 9 anys a Ràdio Vila Sacra amb el Paranoia Metal Show, programa que segueix en antena 20, no sé, 23 anys després, em penso, una cosa així. I clar, evidentment, 9 anys fent ràdio musical, 5 hores de programa a la setmana, amb, bueno, fent novetats, entrevistes, al final això, això t'infla. Però bueno, llavors sempre hi ha molts amics, molts bons amics a qui he d'agrair tota la influència que han exercit, perquè és boníssima. Merci.